Bon dia a tothom, avui vos presentaré el nostre treball, els canvis químics i els sistemes materials. Els canvis químics es produeixen quan dues substàncies es combinen per formar una altra. Un exemple, la putrefacció d'una peça de fruita és un canvi químic perquè es descompon. Cuinar un bistec a la planxa també és un canvi químic. Un canvi químic no és un canvi d'estat, perquè un canvi d'estat les substàncies són les mateixes abans i després del procés. Per exemple, en la fusió de l'aigua. La fusió de l'aigua, les molècules d'aigua líquides adquireixen més mobilitat que l'estat sòlid, però continuen sent molècules d'aigua. Com per exemple la formació dels nígols. La formació dels nígols és un canvi d'estat perquè no canvia les molècules. Un exemple, l'ebullició de l'aigua és un canvi físic perquè és un canvi d'estat. Fusió d'un tros de mantega en una palla calenta és un canvi físic perquè els seus components no canvien. Una dissolució no és un canvi químic. Una dissolució és una mescla homogènia que es forma per dues substàncies pures i no donen lloc a substàncies noves. Un exemple, l'edulcoració d'una infusió amb sacarina és una dissolució. Efervescència d'un medicament quan poses a l'aigua també és una dissolució. Dissolució de sucre en aigua és un altre exemple d'una dissolució. Un canvi químic es produeix per l'experiment d'un gas i per fixar-nos ens hem de fixar en l'aparició d'un bombolleig i quan hi ha una reacció química la substància nova pot canviar de color. Un exemple és l'oxidació dels metalls. L'oxidació dels metalls és un canvi químic perquè crea un nou compost químic anomenat l'òxid de ferro i també canvia de color. Un altre exemple és la caramelització de sucre. És un canvi químic i l'oxidació de la sucre fa que canvia de color. Les reaccions químiques intercanvien energia i hi ha dos tipus. Endotèrmic, que absorbeix energia, i exotèrmic, que desprèn energia. I alliberament d'energia en forma de llum. Quan hi ha una reacció química, les reaccions químiques desprenen llum. I un exemple, aquesta llum es produeix per un procés d'oxidació.